Un any més, els carrers d'Aldaia es van veure desbordats per la màgia i l'il·lusió dels més xicotets. Centenars de xiquets van triar la seva millor disfressa i van participar en la tradicional cavalcada infantil. De què vaig disfrazada? De hawaianas. I a qui se li ocurrió la idea? A Milva, però no està. De Minion. De Minion? I a qui se li ocurrió disfrazar-se així? A mi madre. De arditas, de mariposas. ¿Y a quién se le ha ocurrido la idea de disfrazarse así? Pues a mí y a mi madre. A l'esdeveniment no van voler faltar les diverses associacions del municipi amb les seues millors disfresses, així com alguns dels personatges infantils favorits dels més venuts de la casa. ¿Qué sientes a participar en la cabalgata con tus hijos? Nada, muy bien, muy contenta. ¿Te recuerda a la infancia? Sí. Solo que yo de pequeña creo que nunca me disfracé. Muy bonito, ¿no? Porque encima soy aldayera de toda la vida y poder salir en el desfile con mi hijo, pues muy emotivo, la verdad. Un orgullo, la verdad, pues un orgullo, sí. Es un orgullo y muchas ganas. Recordar la infancia también. La desfilada va a comenzar a l'antic col·legi Mariano Benlliure i va a transcorrer pels carrers principals del municipi, fins a acabar a la plaça de la Constitució, on els xiquets van rebre per part dels clavaris del Crist un merescut premi per a recuperar les forces del trajecte. Al recorregut no van faltar l'acompanyament musical dels dolçainers i tabaleters i de l'Unió Musical d'Aldaia, una vesprada plena de màgia i fantasia que va plenar la localitat d'il·lusió, color i festa.